de ballar, córrer i sense frens, disfrutant cada moment i que no acabi mai aquesta sensació. Pau Ferrés és cantautor i mestre d'educació primària. El 2021 va presentar el seu primer disc, Inefable, i darrere d'aquest treball hi ha hagut hores i hores de dedicació a l'ombra. Ell va començar escrivint cançons per a la família i els amics i finalment va decidir fer un pas endavant, impulsat curiosament pel confinament. Sempre escrivia cançons per mi, per la meva família, pels meus amics, i la pandèmia vaig dir, va, posem-nos a escriure ja una miqueta per la gent, intentem començar a iniciar un projecte individual de més en gran format, ja que jo era més en piano i veu, juntament amb la Maria, que teníem un duet. I el confinament, arrel de tenir molt de temps lliure, per desgràcia, doncs es van anar fent cançons i mira, fins aquí. La nominació als Premis va ser tota una sorpresa per a ell i assegura que és un reconeixement que li fa molta il·lusió per tot el que hi ha al darrere. Em va sorprendre molt. De fet, jo vaig votar una altra persona pensant, bueno, ho traré perquè s'ho mereix, i després al cap de 2 setmanes vam trucar i em diuen que sóc finalista, i sincerament no m'ho esperava per res. Vull dir, és guai que es reconegui doncs tota la feina que hi ha hagut, que és el que et comentava abans, no és només fer una cançó o un videoclip i ja està, o mira que maco, ha fet un concert, sinó que darrere de tot un concert s'ha hagut de buscar una banda, que ha estat difícil, ja que de cap és només n'hi ha un que és d'Olot. S'ha hagut d'anar moltes hores a Barcelona a un estudi de gravació, passar tot el dia allà, produint. Aquest divendres es coneixerà el guanyador o guanyadora dels Premis Garrotxí de l'any, que tornen al seu format habitual, i la pregunta de per què ell ha de ser el gran triomfador de la nit. Aquí m'has matat, perquè hi ha hagut, sembla que el que t'ho comentava abans, sembla que no, però hi ha hagut molta, molta feina darrere. Són molts anys, no m'ha vingut del 2021, vull cantar. Són molts anys fent música, han set molts anys fent concerts, jo solo amb el piano, intentant de posar un peu en un escenari gran. Han set molts anys d'arrossegar amics meus i arrossegar família a tot arreu i que m'intentessin. Una feina d'ombra que podria ser un motiu pel qual ell guanyés en una nit que de ben segur recordarà, passi el que passi.